Una seixantena de tractors d'agricultors del Sindicat Unió de Pagesos han tallat la Nacional 340 al seu pas per l'Aldea com a mesura de protesta davant l'augment del preu del petroli i dels costos de producció. Sota el lema Fre als costos de producció s'han mobilitzat durant gairebé una hora i han reclamat mesures urgents per pal·liar aquest augment de preus que comporta que moltes explotacions agràries i ramaderes vegin insostenible la seva continuïtat. El portaveu de la Comissió Permanent Nacional d'Unió de Pagesos, Carles Vicente, ha explicat que el preu del petroli ha pujat un 300% des de l'any 1999 i, en conseqüència, tots els seus derivats, com els fertilitzants, els productes fitosanitaris, plàstics o pneumàtics. Segons Vicente, aquesta situació comporta que les explotacions agràries i ramaderes estiguen passant mals moments i posa en perill la viabilitat de moltes explotacions. Estem parlant dels costos de producció que ens ha provocat l'augment del petroli. Dic el petroli perquè a vegades ens pensem que és el gasoil. No, és el petroli. De l'any 1999 amb ara ha pujat un 300% més. Això ha provocat que els adobs, els fertilitzants, els plàstics, els inputs, les rodes, vull dir, tot això ha incrementat els costos de producció. Això què passa? Que les explotacions agràries catalanes estan passant per mals moments degut a les pujades de preu. Tot això sumat vol dir pràcticament insostenible la continuïtat de les explotacions agràries catalanes i ramaderes. Així les coses, Unió de Pagesos reclama a l'Estat que reconegui el caràcter estratègic de l'agricultura com a sector econòmic i social i que estableixi un gasoil professional amb millores per als pagesos. El que necessitem i demanem i exigim al Ministeri d'Agricultura és que acabi ficant mesures fiscals per pal·liar tots aquests augments de costos de producció, que fem un gasoil amb una millora clara per l'agricultura. Així mateix, el sindicat denuncia pràctiques abusives per part de les indústries distribuïdores i comercialitzadores agroalimentàries, ja que els pagesos continuen percebent el mateix preu que fa molts anys mentre el consumidor pateix un augment de cost. Per aquest motiu, el sindicat també demana l'articulació d'un mecanisme que clarifiqui i reguli la comercialització dels preus agraris. Quant a la ramaderia, Unió de Pagesos demana la substitució de l'assegurança de recollida de cadàvers per un ajut directe d'Estat. Per la seva banda, el responsable nacional del sector de l'arròs d'Unió de Pagesos, Raül Arqués, ha advertit que davant les situacions que viu el sector de la pagesia actualment hi ha pocs ànims entre els joves per incorporar-se al sector i ha denunciat que l'augment dels costos del petroli també està fent insostenible el conreu de l'arròs. Qualsevol subproducte del petroli ens afecta directament. Això incrementa molt els costos i ens fa completament insostenible el poder conrear arròs. El més greu que comporta això és el poc humor que hi ha de tots els joves anar-se incorporant a la pagesia. Estem quedant 4 joves, i els 4 que quedem, de veritat és que no tenim molt d'humor.